L'oli de la Masia de Can Viver ha estat distingit com un dels 25 millors de l'Estat per una de les guies més prestigioses d'Espanya, la guia Iberolium. Tot i tenir una producció molt reduïda en la varietat arbequina, que no supera els 300 litres, Can Viver posa des de fa anys la qualitat i l'excel·lència per sobre de qualsevol altre paràmetre. Un esforç que li ha valgut aquest premi. Home, realment és un premi a l'esforç i, evidentment, un honor estar dintre d'una guia tan important a nivell nacional que donin valor als petits productors i als olis també de qualitat. Can Viver produeix oli de varietat arbequina i de varietat vera, l'autòctona de la comarca. Cullen l'oliva quan l'oli manté totes les seves propietats, tot i que això els fa perdre quantitat de litres. Amb tot plegat aconsegueixen un oli molt afruitat i equilibrat en picants i amargants. I busquem que siguin olis que tinguin un fruitat molt intens, busquem que tinguin picants, que tinguin amargants, que tinguin personalitat pròpia. Llavors, evidentment, això té una manera de treballar diferent als olis convencionals. Intentem seguir els protocols amb la màxima rigorositat per aconseguir aquestes qualitats. Aquest no és el primer premi que rep la Masia de Can Viver. El 2017 va rebre el certificat amb 3 estrelles daurades de l'International Taste and Quality Institute, amb seu a Brussel·les. L'any passat, la mateixa institució va premiar l'oli de Can Viver amb 2 estrelles i va ser, a més, finalista dels Premis Harmonia amb la varietat arbequina.